T'imagines com serà el futur? Com menjarem? Com viatjarem? Com viurem? Nosaltres no ho sabem. Però, en canvi, sí que podem desvelar com serà la nova banca online. Catalunya Caixa presenta la nova CX per internet. Més fàcil, ràpida i eficient que mai. La teva banca online que t'obre una nova forma de relació més eficaç amb el teu gestor. Un nou espai d'assessorament i contacte per quan et faci falta. Un nou entorn molt còmode, perquè podràs signar els contractes i tenir els teus documents de forma segura sense haver d'anar a l'oficina. Necessitis el que necessitis, la nova web ha estat creada pensant en tu. Per la teva comoditat, perquè és intuïtiva i hi podràs accedir des de qualsevol dispositiu. Amb menús més simples, podràs saber la posició global, consultar i fer tots els moviments, disposaràs d'un menú ràpid per accedir a les operacions habituals. Ja la tens. Ara personalitza-la. Amb els vídeos tutorials t'ho posem encara més fàcil. La nova banca online de Catalunya Caixa ja és aquí. Gaudeix d'una nova forma de relació. Nova CX per internet.